Nuestra compañera Desiree Poveda amb l'alcalde de la ciutat. Notícies d'última hora. Desiree, gràcies per la connexió, senyor alcalde. Gràcies per atendre-nos. Desiree, adelante. Doncs sí, companys, ens trobem en un lloc privilegiat, en Monòver, en l'ermita de Santa Bàrbara. No cap dubte que les millores vistes d'aquí, de la ciutat de Monòver, es tenen des d'ací. I en trobem el seu alcalde, amb Alejandro García. Bon dia, Alejandro. Hola, bon dia. Bon dia, bona vesprada, ja depèn. Sí, bueno, estem per la millor. Jo volia preguntar-te, Alejandro, per ese pressupost municipal de l'any 2021. Tenim pressupost? Sí, el vam aprovar ahir, precisament, un pressupost que supera per poquet els 10 milions d'euros. Com sempre, costa fer els pressupostos. Des que vam entrar al govern l'any 2014, és el 8è consecutiu que s'aprova. Vull recordar que abans era complicat, de fet el PP en els últims 3 anys no va presentar pressupostos, no en va aprovar cap, inclús l'últim que el vam discutir amb ells, al final ni tan sols se va aprovar en el plenari, van tenir que aprovar-lo, diguem, per la porta de darrere en una junta de govern, però nosaltres hem aconseguit sempre portar els pressupostos al plenari i s'han aprovat sempre en el plenari com este. Ha sigut complicat fer este pressupost tenint en compte la situació en la qual ens trobem? Tots els anys és complicat fer el pressupost en l'Ajuntament de Monòver. Quan te deixen un bufó de 24 milions d'euros que has de pagar, és molt complicat fer un pressupost. Però al final hem pogut fer-ho perquè tots els anys hem de traure d'on se puga i per a continuar en les inversions, en el manteniment de serveis al Monòver, perquè és el més important, i enguany també hem aconseguit, després de treballar-lo prou, inclús en aquesta ocasió, després de moltes reunions amb membres de l'oposició que han participat, han donat les seues idees, el govern ha acceptat algunes de les seues idees, però malauradament, i poc per a mi sorprenentment, no l'han aprovat. Després d'haver sentit el que han dit, d'haver acceptat algunes de les seues propostes, el Partit Popular va votar en contra i Veïns de Monòver se va abstindre, per coses que considera que no són realment molt importants. Perquè, en essència, el que era el pressupost, que era mantindre els serveis, continuar i millorant les inversions i fer front a la pandèmia i ajudar, sobretot, les microempreses i els autònoms, això està reflectit en aquest pressupost. Aleshores, només s'ha aprovat amb el vot favorable del Partit Socialista i de Podem Compromís. Correcte. Nosaltres tenim la majoria absoluta per un govern estable que tenim. Fem falta comptar en els membres de l'oposició per a fer el pressupost, no fa falta, però nosaltres volíem fer-ho en aquesta ocasió perquè considerem que és un any molt important per al poble, és un any que ho hem passat molt mal en l'any 20 i per al 21 doncs, encara estem en una situació res desitjable i per això volíem que els membres de l'oposició també treballaren i aportaren el que ells consideraren a aquest pressupost. Hem reunit 4 o 5 vegades en ells. Hem acceptat, com he dit, algunes de les seues propostes, però encara així doncs, ells han considerat que no volien aprovar-lo i així n'ha sigut el resultat. Molt curiós, no? Perquè, per exemple, en Petrer es va aconseguir aquest acord històric, no?, de tots els grups polítics votant a favor, en Elda només es va abstenir Ciudadanos, crec que era, i en Monòver no ha tingut cap suport de l'oposició. Sí, no, la veritat és que, com he dit, per a mi no és entendible, perquè, a més, ens hem reunit amb ells moltes voltes, hem parlat, hem acceptat algunes coses. Jo crec que quan un govern se reuneix amb l'oposició per a fer els pressupostos, s'ha d'entendre que s'han de consensuar. I el que no pot pretendre l'oposició, estant en l'oposició, i no estan, evidentment, i una majoria, es vol imposar totes les seues propostes. Això no pot ser. Nosaltres hem considerat algunes, hem sigut generosos en aquest sentit, però ells no han volgut, perquè han dit que era molt més important arreglar la plaça de Baus que, per exemple, que altres coses. Evidentment, per a nosaltres hi ha unes altres prioritats en la qüestió d'inversions. És més important, per això, arreglar el teatre principal, que té molts problemes, perquè és un edifici que té més de 20 anys i ja se li noten els problemes, que arreglar la plaça de Baus, que ara mateix doncs, tampoc se pot utilitzar. Simplement, la plaça de Baus el que s'ha de fer és millorar-la per augmentar l'aforo. No és que no se pugui utilitzar, sinó que ara mateix doncs, poden entrar 940 persones soles des 2.000 que poden entrar. Però el teatre principal necessitem fer un arreglo perquè ja els anys estan passant i considerem que un edifici com el teatre principal doncs ara mateix és prioritat. Que no vol dir que no arreglem la plaça de Baus, ho arreglarem, però quan puguem i quan tinguem, diguem, altra disponibilitat o altres ajudes mitjançant subvencions d'altres administracions.
quina regidoria o quina part de l'Ajuntament es porta la quantitat més gran pel que fa als pressupostos? Bueno, el personal, evidentment, és el que aglutina la major part dels gastos, no? El 43% del pressupost se destina al personal de l'Ajuntament. No obstant, he de dir que, a pesar de que paga molt, l'Ajuntament de Monòver té un dèficit en quant a treballadors públics i en quant a funcionaris, degut a la situació que hem passat en els últims anys, en la qual doncs, molts funcionaris han anat jubilant-se, no se van reposar a aquests llocs de treball, perquè la situació de l'Ajuntament fa 10 anys era caòtica absolutament, i ara també per la situació que tenim no podem reposar o no podem contratar tot el que vulguem. Això a vegades se nota en la gestió perquè algunes àrees no poden funcionar tan ràpidament com nosaltres volguérem. Per exemple, per la zona, no hi ha un urbanisme perquè hem aconseguit reforçar-la i acurtar els terminis de totes les llicències que s'han d'aprovar, però per exemple en activitats tenim pràcticament a un enginyer soles que té que fer tota la feina i moltes voltes se retarden molt les coses. Estem intentant millorar i per enguany anem a intentar contratar una altra persona. No podem contratar tots els que volem, com he dit, perquè la llei ens impedeix, no hi ha perquè no vulguem o perquè no hi hagi diners, que tampoc n'hi ha molts, però en els que tenim anem a intentar contratar els que puguem i aquesta àrea, per exemple, reforçar-la un poquet perquè les activitats doncs, vagin un poc més lleugerament. I te pareix, Alejandro, deixem aquí este directe, esta connexió amb els meus companys i nosaltres continuem en una entrevista parlant més d'aquests pressupostos, pareix? Perfecte. Doncs companys, jo em quedo així, en Santa Bàrbara, en aquestes vistes meravelloses del nostre municipi de Monòver i tornem la connexió als estudis.